Hola, com anem? Avui parlarem d'un llibre que crec que és força interessant, que és aquest, Expiació, del Ian McEwan. És una novel·la molt interessant, com us he dit. A mi m'ha agradat molt. I bé, és com moltes vegades passa en la bona literatura, una bella història d'amor, no? Una història d'amor molt emocionant. L'entrellat comença a una mansió anglesa, propietat d'una família burgesa de benestant, i se situa a l'estiu de 1935. Hi ha tres protagonistes bàsics, surten molts personatges, però jo destacaria aquests tres personatges, que són la Brioni, la Cecília i en Robbie. La Brioni i la Cecília són dues germanes. La Brioni és una nena que té a la novel·la, quan comença, 12 o 13 anys. És una nena molt imaginativa, molt activa. La Cecília li porta gairebé 10 anys i és una noia que ja ha acabat la seva formació universitària. Totes dues són filles d'un alt diplomàtic i pertanyen a aquesta família que viu en aquesta mansió, que és una mansió que té uns aires així victorians i que d'alguna manera és com un símbol de l'alta burgesia anglesa dels anys 30. En Robbie és el fill de la majordona i és un noi que ha viscut sempre també en aquesta casa. La seva mare treballa de majordona, fent les feines domèstiques, i és un noi que és com si fos una mica també com de la família, perquè el pare de la família, aquest alt diplomàtic, tota la vida s'han encarregat de procurar-li una bona educació i fins i tot li ha pagat la carrera, una carrera d'estudis agronòmics que en aquest estiu de 1935 acaba i que vol continuar amb un estudi de medicina, amb una carrera de medicina, i el pare també ha estat disposat a pagar-li. Bé, aquesta és una mica la situació de partida. Què passa? Tota la novel·la es fonamenta en un malentès, i un malentès que porta la vida de dos personatges, de la Cecília i d'en Robbie, a rodar, per dir-ho d'alguna manera. I tot a causa de la Brioni. Per què? A l'inici de la novel·la es planteja una situació d'un amor apassionat que tot just comença entre la Cecília i en Robbie. Tots dos s'estimen i, clar, les expressions d'aquest amor són aproximacions físiques, aproximacions sexuals, que la Brioni no entén, confon i creu que en Robbie en realitat el que és un malvat que vol agredir a sa germana i està amb aquesta idea, no? En el decurs d'aquest estiu, que és un estiu sufocant, de 1935, una nit hi ha un esdeveniment, hi ha una situació que fa que la Brioni cregui que en Robbie és una persona que ha dut a terme un crim, eh? No ho explicaré aquí per no aixafar-vos la guitarra. I clar, és una idea que no és pas veritat, que és una invenció d'ella, però que ella manté al llarg de tota una recerca de la investigació i també del judici que es produeix arran d'aquesta inculpació falsa d'en Robbie. En Robbie, al final, va a la presó. I així acaba la primera part del llibre, no? El llibre en té tres, de parts. I la segona, ens trobem com a personatge fonamental, protagonista d'aquesta segona part, en Robbie, que està situat en una fugida després de la derrota de les tropes aliades, angleses i franceses, al principi de la Segona Guerra Mundial i la retirada de Dunkerque, tan famosa, tan cèlebre històricament. La trama del llibre es desenvolupa en aquest moment.
I, doncs, el que ens explica en Robbie amb aquesta fugida de l'exèrcit alemany és que l'única cosa que el mou per tirar endavant és el seu amor cap a la Cecília. Perquè abans de la guerra, no sabem, quan llegim, doncs ha tingut l'oportunitat de trobar-se amb la Cecília abans de sortir cap al front. Ell era a la presó, però l'han deixat sortir perquè, a canvi, vaja, de que vagi al front. I en un moment determinat, doncs, la Cecília s'ha trobat amb ell i li ha constatat el seu amor que ja, ella, la Cecília, ha trencat amb tota la família perquè creu que s'ha fet una injustícia amb en Robbie i viu sola, fa d'infermera i viu a Londres i aleshores es veuen i ell doncs, té aquesta constatació i això hi té es cartegen, s'escriuen cartes, la Cecília, i ell les conserva, les llegeix i les rellegeix en tota aquesta fugida. I aquest amor és el que el fa doncs, treure forces de flaquesa, per dir-ho d'alguna manera, perquè la situació és molt conflictiva i molt delicada amb la fugida que està portant per tot el nord de França. Doncs, i vaja, és el motiu pel qual doncs, ell continua endavant. N'hi ha una tercera part que s'instal·la a Londres i se centra sobretot amb la Brioni. La Brioni ja han passat des del principi de la novel·la han passat 5 anys, és una noia de 18 anys. Teòricament, per la seva classe, havia d'anar a Cambridge, ella hi renuncia i es fa infermera voluntària. I ho fa una mica perquè ella, doncs, després de tot aquest temps, s'ha adonat que el que va fer, doncs, està mal fet, que va ser una imaginació seva i que la seva persistent, diguem-ne, testimoni, de que en Robbie era culpable del crim aquest que no us he explicat, doncs, ella creu que ha sigut una cosa terrible perquè ha destrossat la vida de sa germana i d'en Robbie, que ella també admira en Robbie d'alguna manera, perquè quan era petita fins i tot n'estava enamorada, no? I aleshores, aquesta tercera part seria, diguéssim, el principi de l'expiació, d'aquest sentiment de culpa que té, de penediment, la Robbie, que vol d'alguna manera expiar-ho, doncs fent-se això, voluntària d'infermeria, i val a dir que també en aquesta part, doncs, és molt... Encara que no tingui res a veure amb el tema fonamental de la novel·la, és molt interessant doncs, com va narrant doncs, les escenes de com era Londres de la rereguarda, no? O sigui, com arribaven els soldats, les ferides que tenien, la cruentor de la guerra, no? Tot la situació aquesta de la duresa de la guerra. Tant en la segona part també, en Robbie, quan està fent la fugida cap a Dunkerque, també passa per llocs de França desolats, on hi ha famílies massacrades, on la gent fuig. I és una part de la condició humana explicada d'una forma molt, molt cruenta, però també molt, molt interessant, no? O sigui, aquí el McEwan fa una anàlisi psicològica dels personatges molt, molt intens i molt aprofundit, i això és molt, molt interessant. Aquestes són les tres parts del llibre. El llibre acaba amb un epíleg, que en realitat doncs, és com una declaració final de la Brioni, quan ja és gran, en la qual explica per què ha escrit aquest relat, perquè en el fons tota la novel·la és el relat que ell ha escrit, i perquè, doncs, d'alguna manera, doncs, a través d'aquest relat, doncs, vol expiar la seva culpa. És molt interessant la tècnica que utilitza en McEwan perquè un mateix fet te l'exposa des del punt de vista d'un personatge i de l'altre, no? Per exemple, doncs les escenes, diguem-ne, claus, te les exposa des del punt de vista de la Brioni i des del punt de vista, per exemple, de la Cecília o d'en Robbie. I aleshores el lector així es pot fer una visió global de tot el que ha passat. I això jo crec que és molt interessant.
Bé, Contat i debatut, crec que és una novel·la molt, molt interessant, com ja us he dit des d'un principi. A mi m'ha commogut i això és important, sempre que alguna cosa, alguna expressió artística et provoca alguna emoció, doncs crec que paga la pena. I res, la podeu trobar, és molt accessible amb aquesta edició de La Butxaca. Una traducció al català excel·lent de Puri Gómez Casademont. I res, doncs, si voleu passar una bona estona donant una mica més d'intensitat a la vostra existència, doncs podeu estar uns quants dies llegint. No, no és pas curta, té 500 i escaig de pàgines, però no se us farà pesada. És una novel·la interessantíssima, molt ben escrita, molt ben traduïda. I res, un plaer pels sentits que no heu d'obviar. Vinga, va, ànims i fins a la propera.